El que veurem ara són dones sensuals i, sobretot, voluptuoses. Són les dones de Fernando Botero, que es recopila en el llibre que ha presentat a Madrid. TV3 ha pogut parlar amb Botero de les seves obres, que també ocupen carrers de Barcelona, com el cavall de l'aeroport o el gat del Raval. Les seves figures arrodonides són inconfusibles. Ja fa molts anys que va deixar l'agitada Medellín per instal·lar-se a les aigües tranquil·les del Mediterrani, que ara acompanyen les seves sessions de pintura. A Monte Carlo, Fernando Botero té el seu estudi principal, tot i que en manté a Grècia, París i la Toscana. I aquí l'esperen cada matí els seus voluptuosos personatges. Ha complert 86 anys, ja ho ha aconseguit tot en l'escena artística, però continua pintant cada dia. Creo que me voy a morir pintando de la misma forma que pinto hoy en día. Yo soy un trabajador incansable, ahí trabajo 4 horas al día, inclusive sábados y domingos. I els últims 4 anys, a més, ha estat embarcat en un projecte editorial que l'ha dut a revisar i treure a la llum molta de la seva obra en paper. Amb l'editorial Àrtica ha firmat un llibre d'artista de gran pes i dimensions. És un objecte de col·leccionisme en què s'han reproduït una 50ena de dibuixos dedicats a les dones boterianes. El dibujo es tan importante como el cuadro más grande que haya pintado. Hay el boceto que se hace muy rápidamente y hay el dibujo que uno quiere hacer como una obra sólida. Major. La publicació del llibre l'ha retornat a l'escena pública, ha deixat de fer escultures i diu que se sent molt més pintor que escultor, però precisa, ell no és el pintor de les dones grosses, és el pintor del volum. Yo soy uno de los únicos artistas que se interesa en el volumen y en una forma pues total. Yo no veo a las mujeres más gordas de lo que son, no. Son muy iguales. Hay gente que odia mi trabajo hoy en día profundamente. Pero bueno, yo he tenido, digamos, la suerte de que he tenido suficiente reconocimiento para sentir que valió la pena hacer lo que hice. Total, que bueno, me siento bien. I no és per menys, ha arribat a ser l'artista llatinoamericà més cotitzat. Els seus quadres són a centenars de museus i col·leccions privades. I seguint el rastre de les seves escultures, es pot fer la volta al món. I com totes les seves escultures, també aquest gat boterut té proporcions desmesurades. Després de 15 anys voltant per diferents emplaçaments de la ciutat, va decidir quedar-se a viure definitivament aquí, a la Rambla del Raval, on ja és un veí més. Carolina Rosich, TV3, Barcelona.